Ho tornaria a fer, així ha sonat així de bé, Glaucs, aquesta tarda en directe aquí a El Jaroteo. En Jofre i l'Àngel, benvinguts. Com esteu? Preparant el concert, eh? Ho teniu ja gairebé tot a punt, eh? Tot a punt, sí, sí. El 9 d'abril. és la El 9 d'abril, sí, sí. Gairebé tot a punt. Abans estan fent repàs de trucades que hem de fer, coses a convidats i això... Però sí, sí, ho tenim tot, tot molt, molt per la mà ja i amb moltíssimes ganes. Que bo, que bo. I a més esteu d'aniversari, són 20 anys el que celebreu. Sí, 20 anys, sembla mentida. De fet, ens ho, ens ho van dir en una entrevista l'any passat quan estàvem presentant el disc nou uh -huh. i no n'érem ni conscients. No. I va ser, sou conscients que feu 20 anys? i ostres, doncs, doncs no. I, i rei a partir d'aleshores vam estar pensant en una manera de fer de celebrar-ho. Volíem que fos algo especial, diferent, que no fos simplement el fet de celebrar de celebrar els 20 anys i prou i per això vam decidir fer-ho benèfic i un cop benèfic vam, vam decidir entre els membres del grup i, i vam dir l'Àngel que la, de fer-ho benèfic per l'Associació Catalana d'Afectats de Fibromialgia, que és que ell té fibromiàlgia, i, i re, i a partir d'aquí doncs vam, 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 vam seguir i li vam dir i, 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 amb això estem. I com va ser això, Àngel? Com va, ser, com va rebre la idea? Va, parada, la idea, va va la idea, clar, és una tarda que no oblidaré mai perquè, de fet, tinc la malaltia diagnosticada el 2008, i tres anys abans ja van començar els símptomes i llavors es forma tan part de mi que no, la veritat és que no hi penso mai eh? mm -hmm. <laughs> amb, amb la malaltia no? bueno, quan hi és, hi és i quan em deixa viure bueno. més tranquil doncs pues, més, eh, més tranquil i ja està llavors em va trucar en Jofre i diu hem parlat amb els companys i trobem, trobem maco ja que hem viscut al teu costat tot un procés d'aquesta malaltia doncs fer-ho per això eh? i re, em vaig emocionar molt, em va agradar molt. És molt. maco i creiem que és important el fet d'explicar de, la, la història de l'operació de l'Àngel, uh -huh. perquè és a, a un tio que li han dit que mai més podrà tornar a tocar la bateria, uns metges i, i el tio a base de lluitar i de, de demostrar-se a si mateix que pot doncs, doncs està tocant i està tocant perfectament, després d'un temps d'adaptació i de conèixer-se a si mateix, però és molt creiem que és, que és important i necessari que, que la gent i, i, i sobretot l'associació la, que es dedica a això de poder explicar la història de, de l'Àngel a molta gent perquè és una malaltia desconeguda i bastant nova i que li estan diagnosticant a bastanta gent i cada, cada vegada més que es pot tirar endavant i que, i que tot i ser una malaltia molt puta que no es veu i que... I que Bueno, això, que ja us, us ho explicar ell, doncs, doncs que, la, que, que es pot tirar endavant i que, i que, ostres, que amb el dia a dia i l'esforç doncs, aquí el tenim. Llavors a l'Àngel li van dir que no podria tornar a tocar... Sí, quan, sí, quan, quan em van, van diagnosticar el 2008 o així, por ahí, dos metges em van dir que no podria tocar més i que ell estava amb una profunda depressió amb problemes d'addicció amb problemes... és a dir, tot, tot el món em va caure a sobre tot... tot... i a més et diuen això que, el que és la teva vida, vull dir la bateria no la podes tocar mai més. I aquestes paraules no les vaig creure. Llavors vaig estar dos anys sense tocar la bateria. Fins que, gràcies a altres metges i millors persones, eh, amics, a les família i, i a les meves ganes de dir tio, per què dos metges m'han de dir que jo no puc tocar més que se'n vagin por ahí. Vaig agafar, vaig muntar la bateria, vaig tornar a començar a estudiar, vaig començar a tornar a tocar, vaig atrevir a tocar en directe, clar, a poc a poc, clar, no, no pots tocar, bueno, doncs anem provant a veure què. Al principi, inclús, en Jofre em feia els repertoris a mida, en plan, fem set cançons amb bateria i una que no, que l'Àngel pugui descansar, i així però això van ser els dos primers anys, ara ja no, no cal, no cal pensar-hi, és a dir, toco, intento tocar cada dia mentre la malaltia m'ho permet i no haig d'estar al llit, diguéssim, intento tocar cada dia moltes hores, llavors puc tocar i gravar discos, estic fent un munt, un munt de coses amb la bateria. Llavors el que podem dir, Àngel, que amb aquesta enfermedad eh, es pot fer vida normal, entre cometes, una miqueta. Si en tens ganes i, i amb ganes de superar-ho i pensant que la paraula crònic eh, no té que per ser, perquè, perquè, ser veritat no? i sobretot amb moltes ganes i, i tenir clar el que, el que vols tenir clar el que vols, jo vull tocar la bateria i han dies que em trobaré millor i han dies que em trobaré pitjor però, però sé, sí, tinc un objectiu i aquest objectiu penso complir com sigui i llavors la gent que el dia 9 d'abril em vagi a veure el concert de Ganglaus eh, a part de passar-ho bé, què, què estarà fent, a més a més? Doncs estarà ajudant a, a l'Associació Catalana d'Afectats de Fibromiàlgia, que és una gent que es dedica a, a, a conviure i a, i, a, i a estar amb els malalts i la gent que envolta els malalts de fibromiàlgia i acompanyar-los en aquest procés, perquè és això és una malaltia que el no haver-hi lesió és, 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 és mal, dolor, crònic que el sents però no hi, tens lesió aleshores és com molta gent es combat amb antidepressius amb, bueno, vull dir, la medicació hi és però és, és una malaltia desconeguda que no, que, que no se sap ben bé on és, d'on té no se sap on, on està el focus per tant molta gent inclús hi ha metges que la neguen vull dir, és, una, és, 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 molt complicat i aleshores una vegada la gent la té no sap ben bé on anar, on anar a parar i, a, i aquí, i aquí adreçar-se per, per, per sentir-se com recolzat, diguéssim, i l'associació ajuda a tota aquesta gent, ajuda les, a, a la família i a la gent dels voltants d'aquesta persona malalta a entendre el que, el que és, que és molt difícil d'explicar, però que hi és i és una realitat. Doncs ja ho sabeu, el 9 d'abril a la sala de Luz de Gas podreu dir de claus en aquest concert benèfic per aquesta bona causa i, a més a més, no estareu sols, no? No, hi haurà molts convidats el, el 9 d'abril. Fem una Barcelona a Torroella Montgrí... una Barcelona el 9 d'abril i una Torroella Montgrí el 25 d'abril també. Uh -huh, Però al, al de Barcelona hi haurà la Bet, hi haurà el Santi Balmes i el Juli i el Dani dels Lesbianos, dels Love Lesbian, el Sidoní, Xuarma, Joan Dausà, Joan Masdeu, l'Axambusto, uh, l'Axambusto, uh, em deixo gent, eh? Em deixo sí, A glaux.cat podreu veure aquí qui hi ha. No I segur que la, a la persona que em deixo està mirant ara mateix el programa. <laughs> segur. Què fareu? Què fareu? Com serà el concert? Fa, doncs, doncs intentarem no, que no hi hagi molts duets. Vull dir que que quan surti la Bet, per exemple, doncs cantarà una acompanyada per nosaltres, però cantant una cançó sencera dels Glaucs. Hi haurà algun duet, alguna alguna sorpresa alguna cançó especial que no que ni hem tocat nosaltres ni hem tocat el grup que la tocarà no, i, i no ho diem perquè que, no ho diem que sí que s'hi doni ja ho veureu quan, quan, <laughs> quan vingueu quan, quan vingueu. Perquè també tenen una història especial amb la fibromialgia i una història especial una mica també amb, amb, amb vull dir amb, bueno, ens els estimem i els estimo molt a si i farem una cosa especial i um, i això, anirem, o sigui, la meitat del concert serà un concert eh, més o menys a l'Uso, amb nosaltres fent les cançons, i l'altra meitat, més o menys, seran unes 20 i pico, doncs, unes 12 cançons cantades per, per la gent i unes altres 12, 13, 11 cantades per nosaltres. Déu una bona estona, ben sí. Eh? A la sala de de Gas, amb glaucs, han passat ràpid aquests 20 anys o què? Sí. Sí, <laughs> sí, sí i tant. Tant. Que que quan penses, sí. O sigui, després penses la quantitat de coses que has fet, però, però realment dius, ostres, sembla que era ahir que, que els vaig veure sortir de Ràdio Vagú tots alts i... I ara tenim, entre els quatre, tenim nou fills. Sí, sí I eh? Que... I <laughs> que... Clar. Poder muntar sí, sí. una escola a sol, eh? Sí, ah, sí, sí, sí. sí, sí. Bueno, de fet, l'últim videoclip que hem fet, l'Aquest Món, que sí. suposo que el teniu per aquí, surten tots els nostres els nostres ah, fills sí? Són... sí, sí, els, els ah. el volíem fer conjunt sí, sí. amb els nostres fills ah, mira sí, sí. que bé, mira sí, que bé, sí. tot queda a casa eh? ah, exacte, sí, i tant ah, exacte. Molt bé. i com deia Serrat, ara que tinc 20 anys ara que encara tinc forces, teniu forces encara per 20 més? O què? Sí, sí, jo 6? falta d'equilibri no sé si ho heu notat però la, la fibromialgia a vegades això ho té, falta d'equilibri però tinc força, molta sí, força sí. esperem, aviam, ell ja fa 40 anys que va fer 20 anys esperem mm -hmm. que... No sabem, no sabem si tant, però, però les ganes hi són i i i sempre que tinguem ganes d'explicar coses i de fer música, que és el que ens dediquem, allà estarem. Com ha funcionat l'últim disc? Com està funcionant? Esteu contents? Estem molt contents. Sí. Estem contents de, sí, sigui sí, sempre penses que podries haver fet les coses millor, o podria haver funcionat d'una altra manera. Això sempre passa, però però estem molt contents de fet com a, com a grup i, i, i com estem tocant estem molt contents i com està sonant i, i tot. Sí, sí, ens di hem fet grans. Di també que el concert de Barcelona, com el de, com el de Torruilla, eh, ens, eh, o sigui, el de Barcelona fa el festival de guitarra, a Torroella, l'Espai Ter, que és el lloc on toquem, di que ells tampoc es queden res, que és una cosa benèfica. La Vall, que és el, el, que ens han ajudat a fer el single nou, també també ens estan ajudant molt i no es queden res i això, vull dir que estem, que estem molt agraïts al suport que estem rebent de, de, de tothom. De tothom. Àngel, doncs aprofitem que estàs aquí, que també hi haurà molta gent a casa que ens estarà veient i que potser tenen aquesta malaltia, la uh -huh. fibromialgia. Digue'ls-hi alguna cosa per, perquè facin el dia a dia com el fas tu, com, com una persona normal. Bueno, que hi ha, que hi ha moments de tot, hi ha, hi ha moments de crisi, però que... Jo, per exemple, intento fer esport cada dia quan no faig promo faig una dieta equilibrada <laughs> i, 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 i d'això llavors sobretot amb, amb, il·lusió és a dir, de la que et deixes menjar per per l'enfermetat o pel, pel, tan sols pel nom de l'enfermetat els tres que tinc això ja estàs, estàs venut llavors jo faig la meva vida normal i si no noto que el cos m'avisa doncs vaig gestionant la malaltia com puc però animar la gent a que, que s'agafi el millor que tingui, els seus fills, el que tingui, i que, i que tirin davant que, bueno, diuen que és crònica, però jo que sé, el millor que aquí dos anys es pot curar, o senzillament portant un altre estil de vida, desapareix, això és que... És tan desconegut sí. que, que, bueno, diuen que és crònic, però, bueno... Mmm la paraula crònic a mi se'm va fer molt gran al principi i ara la paraula crònic per a mi no, no significa res. Si tant uns diuen que és crònic com altres diuen que no existeix. Que, no? exacte. Que, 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 fins que no es posin d'acord i ho trobin. Exacte. Doncs esperem que el dia 9 d'abril la sala de Gas s'ompli per així ajudar aquesta associació i que la gent ho passi molt i molt bé. Digueu-li a la gent que, que s'hi apunti al 9 d'abril. Expliqueu-li el que vulgueu. Ah, uh, veniu, senyors. <laughs> veniu, ens ho passarem molt bé. Uh, intentarem fer un concert uh, ben maco i equilibrat amb uns convidats i amb amics. I, i realment a nosaltres ens fa moltíssima il·lusió fer aquest concert, fer-ho per aquesta causa i... I si us ha agradat Glaux o teniu o ni, ni ens coneixeu i teniu com una mica d'aviam què fan aquests, doncs allà estarem i intentarem fer passar-ho bé a tothom i que agradi el concert. Doncs eh, que vagi molt i molt bé i moltes gràcies per aquesta estoneta. Ens quedem. Aquest món és eh, la que ens porten els uh, vostres amics, ah, Exacte. Llibres, no? Sí, sí. Vinga, anem a posar aquest món de claus que és a més a més l'última cançó de, de glaus, i així gaudireu el dia 9 d'hora a la sala Ludegaz de les seves cançons. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, gràcies per convidar-nos. adéu -siau. Merci. Adéu.